Ara sortirem aquí, al mig de la bahia, tindrem en compte el vent de bon morbé i obrirem els paracaïdes. Després vos penjarem, donarem winch i vos pujarem entre 50 i 70 metres. Volareu de més 10 minuts i després vos tornarem de ballar. La pujada i la davallada són molt lentes, per la qual no dona molta sensació de caiguda i, bueno, ho disfrutareu. La veritat és que hi ha molta gent que li agrada. Tenim bastanta feina tot l'estiu. És algo que no han fet mai, quasi ningú. Hi ha qualcú que sí que ho ha provat altres vegades, però, bueno, és una cosa un poc fora de lo normal. Jo som el patró i anant patró i mariner. El mariner és el que ens ajuda sempre a penjar la gent i, bueno, hem de fer equipo. Hem de fer equipo perquè amb una persona seria impossible. Segons el vent que faci, has de donar més gas o menys gas. Si fa poc vent, has de donar més màquina en el barco per crear el vent aparent. I si hi ha molt de vent, pues, en el barco aturat, el paracaïdes ja s'aguanta dret. Sobretot és una experiència inolvidable, estar allà dalt i veure per un costat tota la Bahia de Palma i per aquest costat tot el que és l'Arenal és espectacular. A part, no estàs baix, estàs molt, bastant alt. Això és realment el que t'ho dona atractiu. A part, veus com baix se mou la lanxa i tu realment el que estàs és suspès en l'aire. Però i què voles? Què voles? Que estàs volant? Tu tota sola? Ja dic, és com si t'aturessis, i estiguessis volant per tu mateix. Que no estàs en un avió o una cosa que tu veus quan t'estàs movent, te dones compte de la velocitat. Tu estàs suspès en l'aire i ho veus tot, es pot veure tot. Ara que va, fins que va l'estiu, mantenim un període de 20 més. Sí, no dubtem. Adéu, moltes gràcies. Gràcies. Adéu.